Estimats nens i nenes de Sant Hipòlit de Voltregà, per fi ha arribat la nit màgica de Ses Majestats els Reis d'Orient. I creieu-me, nens i nenes, que tant vosaltres com els vostres pares i mares, avis i àvies, us mereixeu una nit plena de màgia i il·lusió. Estimar-nos cada dia és sempre el millor regal que ens podem donar els uns als altres per aconseguir viure en un món millor. Anys vam mirar el cel i una estrella ens va guiar per arribar a Betlem, avui us demanem que d'aquí una estona, quan el campanar toqui a les 9 del vespre, encengueu el fanalet volador que us hem deixat a casa vostra i el deixeu enfilar cel enllà. Segur que des d'allà dalt gaudirem de l'espectacle i ens endurem a Orient un excel·lent record de Sant Hipòlit.